De seguida coneixerem quina ha estat l'organització guanyadora del 12è Premi Mercè Sala, un guardó que reconeix els valors essencials que la Mercè va representar en vida: mirada humana, innovació i visió global. Ens revelarà el nom de l'organització guanyadora la senyora Maria Dolors Rocinés i Bonet, secretària general de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. Agraïm la seva participació avui recolzant aquesta edició tan especial dels Premis Factor Humà. Endavant, si us plau, senyora Rocinés, quan vulgui. Bueno, ara és com els informatius. Tot bé? Tot bé. ¿Alguna cosa? ¿Estamos en el aire? Vale. Bé, molt bona tarda a totes i a tots, els que ens apleguem aquí en aquesta celebració que organitza la Fundació Factor Humà i també aquelles persones que avui no poden ser aquí però que ens segueixen per altres mitjans. En primer lloc, deixeu-me que expressi, en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, el nostre agraïment per convidar-nos a participar en el lliurament d'aquest 12è Premi Mercè Sala. És un plaer ser aquí amb tots vosaltres perquè l'organització d'actes com aquests, en el context actual, són especialment importants i rellevants. Són un reconeixement a les bones pràctiques empresarials que ens han d'ajudar a tots plegats a sortir d'aquest moment de dificultat econòmica i social a la que ens ha dut la crisi sanitària de la Covid-19 i també a la lluita contra les desigualtats socials. Però, sobretot, aquest és un premi, un reconeixement a aquelles iniciatives empresarials que incorporen aquella mirada més humana, que prioritzen les persones i que les tracten tenint en compte les seves condicions personals i els seus projectes vitals. I aquest és un aspecte que des del conjunt del Govern de la Generalitat, però molt especialment i amb molta rellevància des del Departament de Drets Socials, compartim amb tots vosaltres, que no és altre que el de treballar per fer una societat més justa, sense desigualtats i posar les persones al centre de les nostres polítiques, perquè cadascuna de les persones pugui desenvolupar el seu projecte vital amb autonomia, en llibertat, amb garanties i amb igualtat d'oportunitats. I també d'una forma singular, perquè nosaltres, igual que la Fundació Factor Humà, creiem en la singularitat de cada persona. Volem impulsar un sistema social que garanteixi totes les eines per aconseguir la igualtat d'oportunitats entre tots els ciutadans i ciutadanes del nostre país i avançar així cap a una societat més inclusiva i igualitària. La pandèmia, i abans s'ha esmentat, ha fet visible situacions de fragilitat, certes incerteses, i això ens ha de fer repensar també a nosaltres algunes de les nostres polítiques públiques per fer front a les situacions i als nous reptes que ens demanda la societat. I això només ho podrem fer amb dos elements cabdals. Un, que també s'ha comentat aquí, la innovació. Innovar per transformar, per evolucionar, per avançar en drets socials i comptar amb el compromís de les persones, de totes les persones que formen part de les nostres organitzacions. Faig meu també el lema d'aquesta celebració, d'aquesta gala, el verd ens permet avançar per transmetre també un missatge positiu, en verd, d'esperança, a la superació de l'actual situació de crisi i també un homenatge, també s'ha dit, però no puc deixar de dir-ho, a totes les persones, a tots els professionals de totes les organitzacions, d'empreses, d'entitats, d'altres tipus d'organitzacions, de les administracions públiques en tots els seus nivells diferents, que han tingut un paper cabdal per afrontar aquesta crisi sanitària i que segueixen tenint un paper fonamental en el procés de reactivació econòmica i social. I abans d'acabar la meva intervenció, deixeu-me reprendre el fil del premi, que ara lliurarem. Al llarg de totes les seves edicions, abans ho comentàvem, va començar l'any 2009, els Premis Mercè Sala s'han convertit en tota una referència pel sector i alhora en una autèntica plataforma de divulgació i d'innovació. Un estímul i un exemple per a moltes empreses de la tasca que realitza la Fundació Factor Humà per ajudar a construir una societat on predominin organitzacions més humanes i on predominin també els valors que la Mercè Sala va representar i que també abans hem esmentat: la innovació, la visió global i la mirada humana i la integritat. Innovació com una palanca de transformació cap a un món millor. Visió global, posant la mirada en el conjunt de l'organització, en la comunitat, en definitiva, en el país. Mirada humana i integritat, perquè només des de la rectitud, des de la honestedat, des de l'exemplaritat, podrem construir vincles i lligams de confiança.
I ara ja sí, tampoc m'estendria més, ha arribat un altre dels moments més esperats de la gala. Tinc el privilegi d'anunciar-vos que el jurat de la 12a edició del Premi Mercè Sala ha decidit per unanimitat premiar a l'empresa Festo. Demanem al senyor Xavier Segura, director general de Festo Espanya i Portugal, que pugi a l'escenari a recollir el guardó. Però abans de res farem una foto de grup també, si és tan amable de pujar a l'escenari el senyor Manel del Castillo per fer aquí... Con las medidas de seguridad establecidas, los puntitos verdes. Si és tan amable de col·locar-se aquí en el mig, vostè a la dreta i vostè a la mig. La tinc vostè en el mig. Fotografia. Tenim. Moltíssimes gràcies. Queda't aquí, Xavier. Ara veurem el vídeo, aquest és el faristol, i quan acabi el vídeo ja ens... No me'l fotré de lloros, jo. Vull dir... No, estem en distància, jo no... Adelante. Festo és una empresa familiar alemanya que ofereix productes i serveis en automatització de fàbriques i processos, basant-se en 4 qualitats: seguretat, eficiència, senzillesa i competència. Es defineixen com a enginyers de la productivitat. Tenen 2 grans línies d'activitat. Festo Automation, productes, sistemes i serveis relatius a la tècnica d'accionament i control pneumàtica i elèctrica per a l'automatització. Festo Didàctic, educació tècnica, formació i assessorament d'empreses industrials manufactureres. Quant als 3 valors que el Premi Mercè Sala reconeix, mirada humana, innovació i visió global, cal destacar una sèrie de fites d'aquesta empresa de la indústria de l'automatització. A Festo compten amb un perfil laboral d'alta especialització i inverteixen fortament en la millora i desenvolupament de les competències de les col·laboradores i els col·laboradors. Moltes polítiques laborals les engloben sota el paraigües d'un lideratge 4.0, l'objectiu del qual és crear sentiment de pertinença. Fomenten les soft skills i en les promocions internes hi aposten abans que pels coneixements tècnics. Ofereixen polítiques flexibles en conciliació, teletreball i horaris, i les seves instal·lacions són modernes i ergonòmiques. Potencien les pràctiques continuades a empresa amb un model dual, donant sortit moltes de les actuals persones col·laboradores i part de l'equip directiu. Sense anar més lluny, és el cas dels directors general, de recursos humans i de vendes. Tenen una taxa de rotació molt baixa i la política de desenvolupament i retributiva és equitativa internament i competitiva externament. Promouen com a reptes augmentar el nombre de dones en els seus equips i en la direcció i fomentar les vocacions tecnològiques des de l'etapa escolar, sempre en base a una igualtat d'oportunitats. Els resultats de la seva enquesta de clima bianual són molt bons i sostinguts en el temps. Festo és un actor clau en l'era de la indústria 4.0 i la proliferació de l'internet de les coses. Fabriquen contínuament productes d'acord amb les noves tendències i explotant les tecnologies d'avantguarda. Compten amb diferents projectes d'investigació pensant en les fàbriques del futur i els seus productes destaquen per la seva qualitat, innovació i digitalització. La natura és un referent per a Festo i els serveix d'inspiració en l'eficiència i la flexibilitat de moviments, com per exemple amb el seu braç biònic articulat Bionicobot, que gràcies a la intel·ligència artificial aprèn a agafar diferents objectes i a situar-los al lloc desitjat. Festo Didàctic desenvolupa sistemes d'aprenentatge per a estudiants amb el principi d'aprendre tocant tecnologia que després trobaran a les indústries. També organitzen programes de formació i consultoria tecnològica per millorar tant els processos productius com les competències tecnològiques de les persones i, per tant, la seva ocupabilitat futura. Tenen una plataforma d'investigació i aprenentatge de l'empresa, la CP Factory, una fàbrica modular on ells i les estudiants poden simular la fabricació real de productes.
Festo s'orienta a un model global de desenvolupament sostenible. La seva política de responsabilitat social es defineix pel lema actuació responsable, creixement saludable, generació rere generació. La seva contribució en l'àrea de formació i coneixement la denominen responsabilitat corporativa educativa, ja que creuen que l'educació és la base del futur. En aquesta línia col·laboren en iniciatives com WorldSkill, l'Alianza STEAM por el Talento Femenino o l'Alianza por la Formació Professional. Tenen definits una sèrie d'àmbits d'actuació en relació amb els grans reptes que planteja la societat. En destaquem 3. Formació tècnica. Estableixen estàndards internacionals per a la formació tècnica i aporten així a la societat del coneixement del futur. Un exemple és la comunitat RoboCup, que fomenta el desenvolupament de robots intel·ligents mitjançant concursos per a científics i estudiants. Ús de materials. Busquen solucions per a maximitzar la vida dels productes i facilitar-ne la reutilització. Conceben la protecció medioambiental, la gestió energètica i la construcció sostenible com a realitats estretament relacionades. Per acabar, val a dir que en l'època més dura de la pandèmia van posar tecnologia i recursos a la disposició de les autoritats sanitàries, demostrant generositat i altruisme. No han fet cap reestructuració de plantilla, temporal o permanent, en el darrer any. En ple confinament, van continuar treballant i tenint cura de proveïdors i de clients i van seguir amb els seus plans de desenvolupament en digitalització, tot creant un Digital Hub a Barcelona amb un àmbit d'actuació mundial. La Fundació i l'organització del Premi Mercè Sala, en definitiva, creuen que Festo demostra que l'automatització no és incompatible amb l'humanisme. Moltes felicitats! Ara sí, quan vulguis, Xavier, el micròfon és teu. Molt bé, gràcies. Moltíssimes gràcies a la Dolors, a l'organització Factor Humà i moltíssimes gràcies a tot l'equip humà que tenim a Festo. És realment molt fàcil fer una funció de direcció general i estar al servei d'aquest equip i aconseguir uns bons resultats amb el que estàvem parlant d'una empresa orientada a persones, tot i que vivim de la tecnologia. Ens fa moltíssima il·lusió aquest premi perquè els 3 factors dels que hem parlat, el factor de la mirada humana, una visió global i la innovació, són trets que sempre ens han caracteritzat. I m'agradaria una mica fer una repassada. S'ha comentat molt i el nostre factor diferencial i on centrem el nostre model és en l'empoderament de les nostres persones. Volem persones que estiguin preparades, volem persones que prenguin decisions, persones que tirin de tota l'organització. I això ho hem pogut veure en diverses de les coses que han sortit aquí. Un dels factors fonamentals que ens vam trobar amb el Covid és un equip de persones que en un moment determinat va estar parat, però va ser capaç d'oferir els seus serveis a molts centres sanitaris que necessitaven tecnologia, que necessitaven tenir un coneixement que nosaltres teníem i que va ser de les pròpies persones que va sortir per poder posar tot aquest servei a disposició de les organitzacions que necessitaven. Estem en un món molt exigent i sembla que la tecnologia ens lidera, però la importància darrere de tot això són les persones que hi ha darrere i creiem profundament en aquest punt. Necessitem professionals preparats, proactius, interactius, com deia abans, que prenguin decisions. I també ens agrada molt participar d'iniciatives que potenciïn aquest talent que hem estat parlant abans i que vostè parlava. Ens ha encantat poder participar de l'Aliança STEM per potenciar el talent femení. Ens ha agradat molt potenciar també la nova o la renovació de la formació professional i ens encantaria que poguessin haver-hi moltes més iniciatives d'aquest tipus. Al voltant de la innovació, quan veiem tota aquesta tecnologia, quan veiem empreses tan grans, la innovació no és una parcel·la només de les grans empreses, tot i que a nivell global nosaltres destinem més d'un 7% de la facturació. La innovació està en la voluntat de fer-ho. Nosaltres des d'aquí, des de Barcelona, vam posar en marxa una cosa que va ser molt divertida perquè li vam dir als equips GIN, amb el concepte de gin tònic, i són grups d'innovació de negoci. Vam donar les eines a persones, vam donar els mitjans perquè constantment exploressin, busquessin mitjans de desenvolupar. Doncs fixeu-vos, una cosa tan senzilla com donar eines a algú perquè innovi ens va donar una eina que després en el Covid va ser fonamental. Van desenvolupar un concepte per poder connectar amb el client tecnològicament, remotament, abans això parlem abans del Covid, i que ens permetia poder interactuar amb el client de manera molt senzilla. Això
ens va permetre que quan va arribar el Covid ens vam poder continuar treballant de manera molt senzilla i seguint atenent totes les necessitats que hi havia i que hi havia moltes. I per últim, la visió global. La visió global ha sigut un paper sempre molt important d'empresa com a empresa. Primer perquè som una empresa familiar, internacional, amb una forta responsabilitat social, tant des d'un punt de vista de sostenibilitat com d'eficiència. I això ho vam demostrar en el nostre edifici. Nosaltres vam poder instal·lar fa ja molts anys, el 2008, una façana fotovoltaica que posava un petit gra de sorra en sostenibilitat, etc. O una iniciativa que també va sortir de les persones, que va ser eliminar tots els plàstics que consumíem a la nostra organització. I per últim, una visió global instal·lant a Barcelona un centre de desenvolupament digital amb un àmbit i una cobertura mundial. I per últim, molt breument, vull aprofitar aquest moment per fer una reflexió i una crida. El creixement exponencial de la tecnologia marcarà i condicionarà el nostre futur. I aquest repte només el podem afrontar amb polítiques i iniciatives, tant públiques com privades, que potenciïn l'equitat de gènere, el talent, la innovació i, sobretot, un aspecte fonamental, la formació de per vida. Perquè la tecnologia va íntimament lligada a les persones i entendre i adoptar la tecnologia pot generar una exclusió que encara no som capaços d'imaginar-nos. Per tant, per un futur brillant, és responsabilitat de tots nosaltres promoure un esperit d'innovació i de formació contínua i, sobretot, promoure tecnologies STEM en tots els àmbits, des dels més petits als més grans i especialment en el públic femení. Per això volem i necessitem cada vegada més referents tecnològics femenins, perquè paraules com automatització, com robòtica, com energia, són paraules femenines. I entre tots tenim la responsabilitat de convertir aquestes paraules femenines en professions femenines. Per tant, us animo tot a potenciar, especialment en les tecnologies STEM, molt més el talent femení. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier.